Segurament a casa se us acumulen diaris vells. Potser els guardeu per fregar o embolicar algun embalum. Aquests diaris, que per nosaltres són només piles de notícies caducades, acabaran sent història del demà. I això ho sap molt bé el nostre convidat d'avui. Benvinguts una setmana més a la Ciutat dels Llibres, el programa que fem a Televisió de Girona en col·laboració amb la Biblioteca Balbi. Aquesta televisió que setmana rere setmana anem parlant de llegir, d'escriure i de diverses disciplines. I avui ens fixarem en la història i ens acompanya, podríem dir-ho així, l'historiador oficial de Televisió de Girona, que és en Lluís Costa. Lluís, benvingut, com estàs? Hola, molt bé, moltes gràcies. Perquè ets el nostre cronista oficial, si se'm permet, el responsable de la història de Televisió de Girona d'aquests 20 anys. Bueno, seria la persona que ha tingut el goig de que se li fes aquest encàrrec de tractar la història d'aquests 20 anys de Televisió de Girona, però no va més enllà d'això, diguéssim. Jo diria que ha sigut una primera aportació, que ben segur que n'hi haurà d'altres i que no m'estranyaria que fossis tu un dels que pogués continuar-ho. De moment el que sí que tenim clar és que Lluís Costa és un dels màxims especialistes de la nostra demarcació en mitjans de comunicació en la història, podríem dir-ho així. Des de llibres que tenim aquí, l'Autonomista, i en parlarem, i altres, és una de les teves especialitats, això sí, no? Sí, no, això és cert. Des de l'època en què jo estava estudiant la carrera i sobretot que vaig començar a treballar amb el que era abans la tesina, la tesi de llicenciatura, que se'n deia, i que ja vaig començar a centrar-la en temes de premsa des d'un punt de vista històric, i que això ja fa molts anys, fa més de 20 anys, doncs no he abandonat aquesta temàtica, per bé que a vegades l'he complementat amb alguna altra història. Ja en parlarem també, perquè un temps cap aquí també una certa dèria cap a Cuba i els indianos, que també això també agrada de parlar-ne, ja ho comentarem avui aquí a Televisió de Girona, a la Ciutat dels Llibres. Ara que comentàvem això de la premsa, els mitjans de comunicació en general en perspectiva històrica, precisament és com gairebé una contradicció, no? Perquè els mitjans de comunicació, i més ara, és una cosa com molt immediata, molt instantània, i en canvi els historiadors, quan l'analitzen, ho fan això, en perspectiva i en distància. Sí, el que passa que aquí hi ha una realitat i una evidència i sortosament hi ha una constatació acceptada més o menys per tot el nostre gremi d'historiadors, que és que la premsa ha sigut i és un instrument de recerca de primer ordre. Llavors, tenir a la disposició de l'investigador aquest tipus de material és molt important. El que passa que jo sempre dic una cosa, i és que el que no es pot fer és acostar-te a la premsa des d'un punt de vista històric i fer-la parlar sense tenir molt clar i tenir un bon coneixement del seu context històric. Per tant, analitzar la premsa de caràcter històric, diguem-ne, i fer-la servir per recerques que no necessàriament passen pel tema dels mitjans de comunicació, sinó per qualsevol tipus de recerca, que evidentment dona informació d'una temàtica i d'un ventall extraordinari, però sempre s'ha de fer des d'aquesta perspectiva de conèixer molt bé el context, de conèixer molt bé el mitjà i de conèixer sobretot a qui representa i qui hi ha darrere d'un mitjà. Per tant, jo penso que s'ha de fer aquesta feina prèvia, evidentment d'exhumar d'entrada tot aquest material hemerogràfic, però també, sobretot, de tenir aquest coneixement que comentàvem. Estava pensant que això que deies ara de saber qui hi ha al darrere, això es podria dir d'abans i d'ara, també, eh? No, evidentment que sí. Perquè et mires les portades dels diaris o et mires allò, les ràdios o el que sigui, evidentment... No, això és cert, és cert, i jo penso que ara sembla que hi ha un coneixement molt més clar i les cartes estan més boca amunt en alguns casos, i per tant d'aquí 100 anys quan algú analitzi la premsa o utilitzi aquesta premsa per documentar-se ho tindrà bastant ben definit. I en Lluís Costa, a part d'investigar i fer llibres d'història, llegeix història normalment? Quines són les seves lectures preferides? Bé, jo he de confessar una cosa, i amb un cert avergonyiment, que és que el fet de dedicar-me a la recerca, com fan la majoria d'historiadors, fa que hagi deixat arraconat tot un altre tipus de lectures en el qual manifesto un dèficit extraordinari. Llavors, jo fa molts anys que el que llegeixo bàsicament són llibres d'història, i per tant insisteixo que, per exemple, el tema de novel·la, per citar algun gènere literari, doncs me queda com bastant allunyat, i a vegades sento una sana enveja per part d'alguns col·legues que veig que sí que estan prou al dia d'aquestes temàtiques. Malgrat tot, Lluís Costa ha portat algunes perles que val la pena fins i tot llegir-les més enllà de si ets historiador o no, si t'agrada aquest tema,
gairebé, ara ja com a curiositats de bibliòfil, potser, no? Gairebé que sí, Perquè són uns llibres que ara jo no sé si funcionarien tant, que és Què és l'anarquisme, més escrit per Federica Montseny, i Què és el comunismo, Simón Sánchez Montero. Aquests llibres què són? Bé, jo els he portat bàsicament perquè, més del contingut en si del llibre, que és important, és el context històric. Aquests llibres van començar a aparèixer en els primers anys de la transició democràtica i van començar a aparèixer en un moment en què la meva generació teníem 16 o 17 anys i, per tant, com moltes altres generacions, d'altra banda, que provenien del franquisme, hi havia un desconeixement absolut del que havia sigut la nostra història i, evidentment, del que representaven i del que eren aquestes ideologies. Per tant, aquests llibres d'aquesta col·lecció ens van aparèixer com una gran descoberta. Era un tipus de col·lecció molt semblant amb una que s'estava fent des dels anys 40 a França, que es deia el QCG, que era allò de tractar diversos temes de manera monogràfic, però de forma molt sintètica i que jo penso que van tenir una utilitat i ara en aquests moments jo me'ls estic veient que formen part una mica de la meva història personal. Federica Montseny, per exemple, en el cas de l'anarquisme va ser la primera ministra que va tenir l'estat espanyol, la Guerra Civil, vaja, llibres d'aquests que ara mateix ja són ells mateixos història, no? Són ells mateixos història i jo penso que ara una persona no li poden dir menys coses perquè sortosament amb aquests 30 anys que fa de la mort del dictador tothom ha tingut ocasió d'ampliar o d'introduir-se en aquests coneixements de tipus ideològic, però en aquells moments, insisteixo, tenen una gran descoberta per nosaltres. A veure, aquí tinc un llibre que així potser la portada cridarà poc l'atenció, però l'important gairebé és qui el signa, no? Sí, aquest és un llibre que es diu La història i està escrit per el Josep Fontana. Els historiadors ens ha servit, historiadors de moltes generacions, arribant a la teva i posteriors, que ens ha servit com un referent clar. Aquest llibre també té molta importància per nosaltres, era dins una col·lecció que feia aquests de Salvat, de grans temes, que van sortir moltíssims, però aquest llibre també representa també una descoberta, jo diria. Posar llum en una cosa que els que érem estudiants de primer de carrera aproximadament a l'any 1978 o així, se'ns despertà la curiositat de la història, a vegades, molt sovint, gràcies a les directrius que anava marcant Josep Fontana. Josep Fontana, a través d'aquest llibre, ens explica que la història va molt més enllà del que era la història acadèmica, el que era la història de narrar fets desenvolupats i protagonitzats per reis i per governants, i que darrere de tota aquesta història hi havia una història que es complementava, evidentment, amb aquesta dels reis que dic, que és la història dels pobles, la història de les mentalitats, i aquí vam anar descobrint tot plegat. I a més, el Josep Fontana, i això és important, ens va ensenyar que l'objectivitat en la història no existia i que, evidentment, el que calia per part de l'historiador era encarar les seves recerques a partir de tot, i sense cap mena de complexa, a partir de tots els seus components personals, ideològics, etc. I, per tant, la història és això, és coneixement de fets, però sobretot a base de la interpretació de la persona que fa la recerca. Per tant, diguem, una altra descoberta. Un llibre d'aquests que no sé si de tant en tant l'agafi i se'l rellegeix o són d'aquells que queden en el prestatge i allà estan? Home, jo el tinc present, a vegades tinc més de capçalera altres coses que ha anat fet Josep Fontana. Jo recordo que després de conèixer aquest llibre, al cap d'un any o dos el vam tenir sortosament com a professor a la Universitat Autònoma de Barcelona, i ell no és que renunciés ja del llibre, però li semblava que ja es havia avançat en aquells 2 o 3 anys. Per tant, ara seria absurd que nosaltres el poséssim també a dalt d'un pedestal quan el mateix autor, com un bon historiador amb una mentalitat, diguéssim, de progrés, ens estava dient ja que les coses s'havien d'anar superant. Aquest sí, per això, Aquest sí, aquest és un llibre de capçalera meu. Aquest és aquell, a més, m'ho deia abans de començar, no, és que aquest el consulto a diari, gairebé. Sí, aquest és un llibre que jo el trobo molt lúcid, molt interessant. És aquest de Història i Comunicació Social, escrit per Manuel Vázquez Montalbán, i en aquest m'ha servit i m'està servint constantment, per exemple, per allò que deia al començament, de que hem de ser curosos a l'hora d'analitzar els mitjans de comunicació i ho hem de fer sempre amb un esperit crític, doncs això Manuel Vázquez Montalbán ens ho recorda constantment i en aquest llibre ens ho exemplifica de tal manera que jo el recomano. És més, quan a vegades he tingut l'ocasió
a través d'aquí de la Facultat de Ciència de Comunicació, d'explicar coses amb alumnes, sempre els hi he recomanat i són treballs de classe habituals l'haver de tractar el llibre aquest i analitzar a fons el llibre de Vázquez Montalbán. Per tant, recomanable per totes aquelles persones que tinguin ganes de saber una mica més això de mitjans de comunicació i la història i la comunicació social, no? Això que n'hi dèiem? Sí, i a més amb un recorregut històric amplíssim i amb la característica aquesta de que sempre ens alerta constantment de que el poder sap la importància que tenen els mitjans de comunicació i controlar els mitjans de comunicació. Per tant, també és una recomanació per estar amatents a l'hora de llegir diaris. I això em sembla que sortirà d'aquí una estona amb alguns dels llibres que comentarem ara en breu. Abans, però, algunes altres de les coses que ens ha portat Lluís Costa, historiador i arxiver. D'una banda, Joan Vinyes i Comas, Memòries d'un gironí, un llibre deliciós per tots els que els hi agradi saber com era la Girona de fa 70-80 anys, poder, més o menys, una cosa així? Sí, aquest llibre va estar inclús més anys. Aquest llibre va ser editat l'any 1932, però era un recull d'articles de premsa que Joan Vinyes havia anat publicant en el Diario de Gerona des del primer quart del segle XX. Llavors, aquella columna, no recordo la periodicitat que tenia, però era, si no setmanal, quasi, doncs es va recollir en forma de llibre l'any 1932. I és molt important, a mi em sembla, per la història de Girona, primer perquè recull, com deia vostè, l'evolució i el sentir d'aquesta Girona dels primers anys del segle XX, però sobretot també perquè Joan Vinyes i Comas és una persona que va viure, encara que fos en la seva infantesa, tot el moviment de la Renaixença a Girona, al voltant d'una famosa i popular cova que deien la cova de Can Vinyes, que era allà on es feia, diguéssim, la cultura gironina, gairebé allà on es pastava la cultura gironina i allà on hi convergien molts dels personatges més representatius de les lletres i de la cultura en general de Girona. Aquest és un llibre d'aquells així, també com molt emblemàtics de la història de Girona del segle XX, com a referent. Jo voldria aprofitar per dir que fa cosa de 3 anys se'n va fer una reedició, que és un llibre que pràcticament era introbable, era de col·leccionista, era molt útil i el citàvem la majoria d'historiadors i el citem, però que a l'hora de consultar-lo teníem veritables dificultats perquè aquí vostè ha ensenyat una joia perquè és un original, però no es podia trobar. Jo soc molt pràctic i me sembla que el que havíem de poder disposar de tots els aficionats a la història, els professionals i en general tota la societat gironina és de poder tenir un accés en aquest llibre i per tant a través d'una col·lecció que fem amb el Col·legi de Periodistes de Catalunya i la Diputació de Girona, ja dic fa cosa de 3 anys, si mal no recordo, em van fer una edició en facsímil i per tant ara és absolutament assequible el contingut del llibre d'aquest. És un llibre que val molt la pena. Sí, evidentment. Deia que no llegia, altres coses que no fossin història, però caram, aquí tenim un llibre de Rafael Alberti. Bueno, Rafael Alberti ha sigut una mica un referent per mi també i ha sigut la persona que a mi em va fer començar a aficionar bona part, jo no sé si era per la literatura o per la història de la literatura. En els meus anys d'estudiant de batxillerat, en l'Institut Vicenç Vives de Girona, jo me vaig començar a apassionar en aquells moments per el tema de la generació del 98, personatges per mi interessantíssims, com era el Valle Inclán, el Pío Baroja, etc. Però llavors me va venir de cop una descoberta que era que hi havia hagut una generació posterior, que era del 27, i que també amb una mentalitat ja diferent de la gent del 98, i aquesta generació la composaven gent tan interessants com el mateix García Lorca, el Cernuda o el Rafael Alberti. En Rafael Alberti em va interessar moltíssim ja d'entrada per 2 raons. Una, perquè aquesta L'Arboleda perdida és un llibre de records, el primer volum, que és el que jo sempre m'he estimat més, és un llibre de records de la seva infantesa i adolescència viscuda a Andalusia, al Puerto de Santa Maria, i després quan ja va a Madrid amb 15 anys, i és una cosa d'una gran emotivitat i ens parla després, posteriorment, en els seus anys ja de joventut, de les seves relacions amb aquests escriptors. Llavors hi ha un complement que a mi fa que encara em fos més simpàtic, que és el tema ideològic. Rafael Alberti va ser una persona molt compromesa al llarg de la seva vida, però ja va ser molt compromesa